l'empresa és Serrat Agrocuina Vallbàs, SLL, a Casa Serrat, sense número, Jonetes, província de Girona, i jo em dic Maria Pilar Plana. Jo sóc en Josep Maria Serrat i això és una empresa familiar d'origen pagès. Es crea aquesta empresa per una sèrie de realitats personals, familiars, de voler seguir visquent a pagès i poder transformar tots els productes, de poder vendre directament el producte fresc i també fer plat elaborat amb cuina tradicional, seguint la cuina tradicional, i poder-lo distribuir als nostres clients. Ara sí. El nostre sistema productiu es basa en l'estructura d'una família pagesa. Dintre del que és la propietat elaborem una part de la matèria primera que utilitzem pels nostres plats precuinats. En el nostre treball en xarxa tenim vincles amb altres productors locals que ens subministren l'altra part que ens falta per acabar d'elaborar els nostres plats. Amb el que fem amb la família pagesa, a més, el que fem és, a part, com he dit, de treballar en xarxa i establir vincles amb altres pagesos, també fem un tema de recuperació de llavors. Estem recuperant plantes que antigament es cultivaven, que potencialment són molt sabroses, però que comercialment costava molt. Per tant, els introduïm en els nostres plats i la gent redescobreix aquells gustos i sabors que es tenien abans. Aquest sistema de gestió integrat està ajudat per un fort programa informàtic que manté tota la traçabilitat i assegura la traçabilitat, i en l'obrador s'ha fet una forta inversió verda per mantenir el que és el concepte de sostenibilitat dintre del que és poder seguir visquent allà on hem nascut. O sigui, sí que volem treure els productes del camp, però volem perseverar el que és el territori. Com a problemàtica principal en el sector de la pagesia és que s'ha caigut en un model de grans extensions i de monocultius, bàsicament dedicats a el que és grans extensions o a l'alimentació de la ramaderia. Viure pagès no és fàcil. El concepte aquell bucòlic de que el pagès feia les feines i s'aixecava com volia i tenia moltes hores lliures realment no és així, i menys en els moments d'avui en dia. Per solucionar aquesta problemàtica, ajuntant-nos amb altres experiències, ens hem basat en el que és la formació i sensibilització del personal, perquè entengui què estem fent i de quina manera ho estem fent. Estem buscant o volem entrar en una xarxa en què puguem aportar els nostres productes i satisfer les necessitats dels nostres clients, i amb això poder estalviar també el que són tots els costos, sobretot de transports, minimitzant el cost d'aquest producte i que pugui arribar a el més econòmic, diguem-ne, al client.